Bueno, va ser molt curiós perquè en el meu cas va ser la mami, la mare, la que estava ja en malaltia terminal i a casa meva estàvem molt amoïnades, ma germana i jo, perquè no sabíem on deixar les seves restes, no? I llegint la premsa em va aparèixer com, no sé, un regal del cel, i mai millor dit, no? I era la publicitat de Coral, on deien que, bueno, és una altra opció d'un cementiri i clar, el tema era deixar les restes a un columbari d'alguna parròquia per qualsevol lloc d'Espanya, no? En aquest cas de Barcelona i en el nostre cas en el centre de Barcelona, que ens anava molt bé, molt bé. La mami era filipina i era molt creient, molt creient. Llavors el que ma germana i jo teníem molt clar és que no volíem que les seves restes estiguessin en un cementiri, perquè no ens agradava el tema. I bueno, clar, amb el tema del columbari de l'església, de la parròquia, solament de veure la publicitat vam dir anem aquí. Sí. Doncs mira, molt agradable perquè sí, perquè igual passes per aquí, dius vaig a visitar la mami a veure, i estan fent missa, o hi ha càntics, i és molt maco, és molt, molt, molt bonic, molt relaxant. Entres i hi ha un acompanyament, saps? Ja entres en un espai de reflexió interna, llavors vens aquí, encara que observis el marbre, però hi ha una altra connexió que no passa en un cementiri, saps? Que és tot més fred i que et quedes així com un ocellet. Aquí no, aquí hi ha un recolliment espiritual molt important. M'encanta. Quan ho vam vindre a visitar ens vam quedar molt sorpreses perquè no havíem estat mai amunt. I bueno, pel tema de materials, el disseny, no sé, les figures, ja entres, és el que dic, no? Entres ja dintre de l'espiritualitat. I és tan maco que a casa ho dèiem, ens agafem ja diversos columbaris per la família, perquè clar, és que hi ha moltes facilitats, saps, en aquest tema, i Coral ens ho va posar molt fàcil, molt fàcil. Llavors, jo crec que ara, mica en mica, la gent s'està adonant que és un altre servei. I ara, bueno, encara veig que hi ha algunes caixetes buides, no? Però jo crec que això serà, vamos, éxito total. És un tram, tothom ho sap, que és molt difícil, és molt complicat les últimes hores, i veus que no tens sortida, que no saps com gestionar tot això. Llavors, clar, va ser una trucada a Coral i de seguida tot l'equip, en 48 hores, ens van resoldre absolutament tot. O sigui, de passar de ser un camí molt dur a dir, bueno, és que no m'estic enterant de res, o sigui, a veure, en el bon sentit, no? Perquè ja tot l'equip ja et anava pautant, i d'una manera, un camí que era dur, ho van fer un camí molt suau, perquè és el que comentava abans, un camí molt dur ha sigut un camí fàcil i dolç.